Hi ha qui ho deixa tot. El sistema, els diners, les comoditats. Aquesta decisió és respectable, perquè viure només per acumular també és una presó. Però la llibertat portada a l'extrem pot ser perillosa. No ser materialista és savi, però la llibertat real no és viure amb res. És no ser esclau del que tens ni del que rebutges. Poder triar, poder respirar, poder crear. Per això vull deixar-ho clar. Si el que busques és jubilar-te com si tinguessis 70 anys, és a dir, no fer res, evitar esforç, evitar risc, aquest no és el teu canal. Ara, si el que vols és experimentar la teva creativitat, aprendre, arriscar-te, crear actius i sobretot, tenir el control de la teva vida, llavors t'he de dir que estàs al lloc indicat. Llavors, com començar a caminar cap a la llibertat? Doncs bé, la llibertat financera sempre comença igual. 1. Reduir dependència, menys despeses fixes, més marge. 2.